Bon dia, esmorzador. Avui hem vingut a un nou local de Sueca. Al costat de la Guàrdia Civil. A veure què tal? Anem. Comencem per obrir gana en una casalleta ben fresqueta. Per a picar trauen una bona ensalada, en la ceba i la tomaca del seu propi camp, del Perelló i del Mareny, i les olives que acaben de macerar ells. Un dels millors gastos que hem tastat últimament, en un sabor bestial. Encara que també podeu tastar les seues braves casolanes, que elaboren en una salsa pròpia picant, o la seva puntilleta en un poquet d'allioli casolà. I ara sí, Salens ens porta els seus entrepans més típics, elaborats en un pa de forn extraordinari. Així tenim la tortilla d'alls tendres del propi camp de Javi, en llonganisses per damunt, mescles senzilles però de molt bona qualitat. També tastarem el de mandonguilles de carn en pisto casolà, el pisto estava al·lucinant, i la seva brascada d'una ternera super tendra. Així està Luis corroborant que li ha agradat, però sobretot ens quedem en el seu abaïtxo arrebossat, que estava espectacular i és molt típic de Sueca els divendres i els dissabtes. I acabem en un bon cremaet que deixen macerant. Este esmorzar es troba al Bon Puffit de Sueca.